En aquest vídeo aprendrem a fer el punt mig. Com veieu, el punt mig té una altura una miqueta més alta que el punt baix i així és com quedaria un tros de teixit fet en files d'anada i tornada. Per començar, fem un nus corredís. Introduïm l'agulla i ajustem el nus i comencem a fer cadeneta. Us deixo l'enllaç del vídeo de la cadeneta a la descripció del vídeo. Quan ja tenim el nombre de cadenetes que volem, per fer el punt mig hem de fer 2 cadenetes de pujada. Això vol dir que, si mirem el teixit així, tindríem les cadenetes de base i les 2 cadenetes que pugen, que són el que indiquen l'alçada del punt. I en aquesta segona hi col·loquem un marcador. Sempre construirem els punts a partir de fer cadenetes de pujada que ens permetin agafar l'altura d'aquell punt. Aquestes 2 cadenetes substitueixen el primer punt i surten d'aquesta cadena d'aquí. Doncs anem a la següent. I agafem vaga, entrem a la 4a cadeneta des del ganxet, agafem vaga i sortim, i agafem vaga i passem pels 3 bucles de l'agulla. I així ja tenim el nostre primer punt mig. Tornem a agafar vaga, entrem, sortim, agafem vaga i passem pels 3 punts. Ja tenim el nostre segon punt i així anem repetint fins al final. Ja estem arribant al final, ara fem l'últim punt, agafem vaga, entrem a la cadeneta, agafem vaga i sortim, i agafem vaga i passem pels 3. Ja tenim la nostra primera fila de punts mitjos. Ara fem 2 cadenetes a l'aire per agafar l'altura de la segona fila. Com veieu, tenim la primera i ara agafem altura. Girem la labor com si passéssim les pàgines d'un llibre i tornarem a posar el marcador en aquesta cadeneta de dalt de tot per indicar que és aquí on haurem de teixir quan fem la fila de tornada. De moment senzillament ho deixem indicat. Aquests 2 punts surten d'aquest punt, per tant hem d'anar a buscar el següent. Si mirem els punts des de dalt, sembla que formin una espècie de cadeneta per dalt. Aleshores hem d'anar a buscar els forats així, travessant perpendicularment aquesta cadeneta. També podríem agafar la llaçada del davant i de la del darrere, però en aquest cas agafarem el punt de manera més tradicional, que seria entrant en aquest forat d'aquí. Aquests 2 punts surten del primer punt, per tant anem a entrar al segon i repetim sempre el nostre punt mig. Agafem vaga, entrem al forat, agafem i sortim, agafem i passem pels 3. Sempre entrant d'aquesta manera perpendicular en aquesta cadeneta que formen els punts per la part de dalt. Entrem en aquest forat, entrem, sortim, entrem i passem pels 3. I així anem fent el nostre punt mig al llarg de tota la fila. Quan arribem a l'últim punt, hem de teixir on hi ha el marcador, perquè si no teixíssim aquí, el teixit ens aniria agafant una forma així com una mica triangular, perquè aniríem perdent punts.
Per tant, és important recordar de teixir a sobre d'aquesta cadeneta. Per això ens l'hem marcada amb el marcador i això ens ajuda a saber que aquí també hem de teixir. Perquè a vegades pot ser que aquestes cadenes de pujada quedin d'alguna manera que ens costi de veure-les. Aleshores, si ens les marquem, això farà que després ens en recordem de teixir allà i així el teixit ens quedarà recte. Un cop ja hem teixit, tornem a fer 2 cadenetes de pujada i tornem a girar, com si passéssim les pàgines d'un llibre. I repetim aquestes 2 cadenetes. Recordem posar el marcador a la dalt de tot. I recordem que aquestes 2 surten del primer punt, per tant, entrarem en el següent. Agafem vaga i entrem aquí. I repetim, altre cop punt mig fins al final. Ara ja estem arribant al final de la fila i altre cop, aquí on hi ha el marcador, hem de recordar que aquí també hem de fer un punt. Agafem vaga, entrem aquí, ja podem retirar el marcador, entrem, agafem vaga, sortim, agafem i passem pels 3. I ja hem completat 3 files de punt mig. Espero que us hagi agradat. Fins la propera!